Bon dia o bona nit, independentment de l'hora que estigueu veient aquest vídeo, us desitjo un millor dia. Abans, si més o menys ja sabeu que a principis de mes faig una publicitat desinteressada, sempre de videojocs localitzats per projecte C Trencada, però abans de començar, com ja sé com fer els accessos directes de temps, o sigui, vull dir, ara jo em posaré a explicar una mica i després ja sí que començaré, doncs si alguna persona diu jo prefereixo fer anar directe a veure quins jocs presenta Emilio, doncs pot anar al salt corresponent i no escoltar tota l'explicació. Llavors jo ara faré una explicació una mica del canal, d'acord, de lo que ve aquesta setmana, perquè em sembla adient, no per una altra cosa, d'acord? Abans de fer el que seria la publicitat desinteressada que faig mensualment de les localitzacions que estan en català i que han fet les persones de Ser Trencada, que entre elles m'incloc. El que volia dir és que aquesta setmana podré fer algun vídeo més i és molt possible que entri algun estic encetant, d'acord? En tinc alguns ja de guardats, d'acord? Si us en recordeu, els últims vídeos van haver com molts encetants seguits, perquè és que si no en tindria a dia d'avui masses, i ja vaig prevenir això, i l'última setmana, abans de que passés tot això, de que no hi hauria tants vídeos quasi diaris o 5 a la setmana o entre 5 o 4 a la setmana, més o menys, que és el que feia abans, sinó que ara més o menys n'hi ha 2 a la setmana i continuarà així fins d'aquí un temps, d'acord? Però aquesta setmana tindré més temps, la que ve tindré una mica més de temps lliure i segurament vindrà un encetant i un vídeo més, d'acord? Un encetant segur, perquè volia dir un estic encetant, d'acord? Perquè en tinc alguns vídeos, algunes demos que les he estat guardant, però ja dic, si l'última setmana, abans que em comencés a ver això, que no puc fer més vídeos dels que feia abans, doncs ja vaig ser previsor i vaig ficar-li una mica de canya i us vaig mostrar molts estic encetants per això, perquè ara tinc uns quants però no en tinc molts, llavors puc anar a deixar-los una mica, donar-los temps i tal, i penso que com la propera setmana puc fer un vídeo de més, doncs és això, la propera setmana veureu un estic encetant en el meu canal, a banda del Stacklands i del estic jugant sol, d'acord? Doncs dit això, ara sí, començaré a presentar-vos com sempre dos videojocs localitzats en català per projecte C Trencada de manera oficial i dos videojocs localitzats per projecte C Trencada de manera comunitària. La diferència entre oficial i comunitària la repeteixo, d'acord? L'oficial és que quan tu compres el joc no cal que facis res més, ja tindràs disponible en el menú una opció de canviar de llengua i entre elles estarà disponible el català. En canvi, si és comunitària, necessitaràs agafar els arxius i aplicar-los al teu videojoc que has comprat o que ja tenies de manera que ja ho vas comprar en el seu moment i aplicar els arxius perquè puguis jugar en català, perquè oficialment no està la traducció, d'acord? De manera per defecte, un cop el compres no està, però hi ha gent de manera externa que han pogut fer aquest bypass, d'acord? Doncs va, ara sí, he fet aquesta explicació, doncs començo amb la primera localització, que és de Kinderman Remedy, que ja està disponible en català, d'acord? Aquí, com sempre, a la fitxa teniu l'explicació del videojoc, com sempre, i com és important en aquests vídeos, doncs teniu la desenvolupadora, la distribuïdora i l'equip de localització, o sigui, les persones que es van encarregar de la traducció i la correcció, que en aquest cas va ser en Francesc G. Parisi i en Xavier Muntada Samà, d'acord?
Doncs aquest seria el primer que us volia presentar. Aquesta és una localització oficial. El segon es diu Erevan, de Shadow Legacy, d'acord? Com sempre teniu aquí tot el que seria la fitxa del videojoc, de què va, etc, tota l'explicació en català, d'acord? I l'enllaç de la pàgina web, la desenvolupadora, la distribuïdora i l'equip de traducció i correcció. En aquest cas va ser en Guifré Abets, Ifa Dufi, Arnau Frago, Marina Manzano Saralols, Carles Riera, Ander Romero Aldana, Ignasi Sanfeliu, i la correcció va estar feta per Albert Borrell, Francesc G. Parisi i Xavier Muntada Sama, d'acord? Aquests serien els dos videojocs de manera oficial, d'acord? Que si els compreu els tindreu disponibles en català. I ara sí, vaig a la part comunitària, d'acord? Aquí sí faig un incís, que en l'apartat comunitari teniu sempre a disposició enllaços perquè us podeu posar en contacte amb nosaltres, ja sigui mitjançant Twitter o sigui X, ja sigui mitjançant Instagram, ja sigui mitjançant el Discord, perquè potser no sabeu com aplicar. Aquí està l'explicació de com aplicar el fitxer perquè funcioni tot correcte, però potser no us funciona i tal. Qualsevol cosa sempre us podeu contactar amb nosaltres. Com sempre, ja ho dic, que s'ha oblidat dir-ho al començament, jo a la descripció del vídeo us deixo els enllaços d'aquests 4 videojocs, d'acord? Doncs l'Earthworm, que és aquest, en Japó, va sortir el 94, l'explicació en Japó i 95 als Estats Units. Aquí teniu una mica l'explicació de l'Earthworm, que a Japó es va conèixer com Modern 2, d'acord? I bé, aquí teniu tota l'explicació una mica del videojoc, tal, i unes imatges perquè veieu els literals i tal. I aquí teniu, com sempre, els crèdits a l'equip. Adrià Martí va ser responsable del projecte Traducció i Correcció. Emilio López, que sóc jo, un servidor, va fer la revisió del joc. Adrià Martínez Alegret, Marc Sali, va fer també la revisió del joc. Júlia Oms va fer també la revisió del joc. Mireia Oms va fer la revisió del joc. Ignasi Sanfeliu va fer la revisió del codi. Ricard Aguilera Miret va fer la revisió del codi. Shadow One 333 va fer textdump i revisió del codi, i Ivan Elena Grell va fer la revisió i l'edició del codi. Doncs totes aquestes persones, evidentment, van estar també ajudant a fer la localització en català, ja sigui de manera de traduir, de manera també tècnica o també de revisió, que sempre és important, totes les àrees quan es fa una localització. Aquí teniu les instruccions, com sempre, quan és comunitari heu de seguir molt bé al peu de la lletra les instruccions de cada videojoc. Aquesta és l'explicació, i com us he dit, si hi ha alguna cosa que no enteneu, que esteu aplicant a les passes però no us funciona, teniu aquí tots els enllaços per si us voleu contactar amb nosaltres. El Telegram, YouTube, Instagram, Twitter, Discord, Mastodon, Notion, doncs això. D'acord? I ja, per acabar, l'últim videojoc. Disculpeu, l'última localització és el The Secret of the Monkey Island, o el secret de Monkey Island, d'acord? Aquest ja sí, evidentment, és un joc antic, però pots tindre disponible pots comprar el videojoc perquè es va fer com un remaster, una cosa així, fa el 2014, i és per Steam i ara no me'n recordo l'altre, es pot obtenir el videojoc, d'acord? Crec que està aquí en els enllaços.
No, però per Steam està i a l'altre lloc, a GOG, es pot comprar el joc també del The Secret Monkey Island, d'acord? Va, com sempre, aquí teniu això, l'explicació del videojoc en català, o tenia un tràiler del videojoc en català també, i els crèdits, que està en Dani Medina, que va fer la traducció, Ricard Soler i Roger, que també va fer la traducció, la revisió i correcció per Raquel Casals Bolsa, Marc Muntada va fer també la revisió i correcció, i en David Cisneros va fer la edició dels gràfics i muntatge del tràiler. Llavors aquí teniu també les mateixes, unes altres, no les mateixes, vull dir malament. Teniu les instruccions d'aquest videojoc del Monkey Island per com aplicar el fitxer i tot això, teniu tota l'explicació, d'acord? També teniu una explicació de com aplicar i com jugar, d'acord? Perquè al ser una mica més antic, aquest videojoc és una mica més complexa. I com sempre, us dic, aquí teniu tots els enllaços per si voleu contactar amb nosaltres, qualsevol dubte del pedaç, qualsevol problema que hagueu tingut, doncs això. També està el The Secret of the Monkey Island, el secret de Monkey Island, el teniu també disponible en català. I bé, ara sí, finalitzo doncs recordant que en la descripció del vídeo us deixo els enllaços de les diferents fitxes de Projecte C Trencada. Com sempre, agrair la feina que fa la comunitat de Projecte C Trencada, de la qual jo també soc partícip, i res més a afegir. Com sempre, m'acomiado, us desitjo a tots, a totes, a totis un millor dia, a tots els senyors, a totes les senyores, a totis les senyoris, a tots els senyorets, a totes les senyoretes i a tots els senyorits. Fins una altra. Adeu.